300 mestres i professors de les diòcesis amb seu a Catalunya van participar el passat dissabte 17 de març en aquesta jornada, organitzada pel Secretariat Interdiocesà d'Ensenyament de la Religió a Catalunya i la Fundació Escola Cristiana de Catalunya, que cada any convoca docents de religió en centres públics, concertats i privats de Catalunya i d'Andorra. Javier Cortés, religiós marianista i director del Col·legi Summa Aldapeta de Sant Sebastià, va destacar en la ponència central la vocació i la passió com un element essencial de la tasca docent. El primer objectiu de la classe de religió hauria de ser que els alumnes prenguin consciència de la seva dimensió espiritual de la mateixa manera que la de la plàstica ha de fer adonar-los de la seva dimensió estètica, va assegurar. Per la seva experiència, Cortés va explicar que secularització no significa desinterès per allò religiós. En aquest context, si avui ens demanen religió i només els oferim ètica, drets humans, ecologia o rituals, els alumnes canalitzaran la seva insatisfacció espiritual cap a altres formes de religió, formes que no sempre faciliten el creixement dels alumnes. A més, com ja és habitual, la jornada va comptar amb diversos tallers i la presentació de materials i recursos pedagògics per innovar en l'assignatura de religió per part de les editorials. En la inauguració de les jornades, el senyor arquebisbe, Monsenyor Jaume Pujol, president del Secretariat Interdiocesà d'Ensenyament de la Religió a Catalunya, va agrair la passió educativa dels docents i va destacar la preocupació del papa Francesc per l'educació i per escoltar els joves. Amb la presentació també hi va intervenir el delegat d'ensenyament de l'Arquebisbat de Barcelona, mossèn Ramon Cors, com a diòcesi acollidora de l'acte, el secretari general de la Fundació Escola Cristiana, el pare Enric Puig, i el director general de centres concertats i de centres privats del Departament d'Ensenyament, el senyor Miquel Mateo. La jornada celebrada al Col·legi dels Jesuïtes Sarrià-Sant Ignasi de Barcelona es va tancar amb una eucaristia presidida per l'arquebisbe de Barcelona, el cardenal Joan Josep Omella. El cardenal també va agrair la tasca dels docents enmig d'un món en el que l'acollida del vostre missatge no és fàcil. I va remarcar que quan un treballa amb amor, amb pedagogia generosa, tard o d'hora dona fruit.